avui dijous a primera hora hem sortit de Mèrida en tren per anar cap a Càceres, on passarem els últims 5 dies de la nostra estada a Extremadura. Després de deixar l'equipatge a l'apartament, hem anat a esmorzar i ens hem assabentat que a partir de demà molts carrers del casc antic estaran tancats, perquè ha arribat l'equip de filmació d'exteriors de la sèrie La Casa del Dragó, que ja quan van vindre a filmar la sèrie de Joc de Trons ja van fer el mateix. Així que hem esmorzat i tot seguit ens hem posat a gaudir dels carrers, places i palaus d'aquesta ciutat. Ens trobem en aquesta magnífica plaça Major on destaca la Torre de Bujaco, que és un símbol de Càceres, que ha estat a punt moltes vegades de ser enderrocada per utilitzar les seves pedres en altres construccions. Afortunadament s'ha salvat de la piqueta i avui llueix per orgull dels cacereños. Vista la plaça, ara pugem per aquestes escales per entrar a la part antiga de la ciutat i ho fem pel Portal de l'Estrella, que va ser la porta principal d'entrada a la ciutat de Càceres durant segles. A la part posterior del portal hi ha un templet on hi ha la imatge de la Mare de Déu de l'Estrella, que és la que dona nom a l'arc. I en aquest lloc, la reina Isabel la Catòlica va jurar els furs i privilegis l'any 1477 i també els va jurar el rei Ferran el Catòlic el 1479. Ara estem davant del Palau dels Carvajal. És un dels edificis més emblemàtics de la monumental ciutat per la seva arquitectura. Va ser erigit al segle XV i destaca el balcó de cantonada amb un arc apuntat i també la seva torre rodona del segle XII. És quasi increïble de veure la quantitat de palaus i cases monumentals que té Càceres. I un es pregunta d'on podia sortir tanta riquesa per la construcció d'aquests palaus. I em ve a la memòria la pel·lícula de Los Santos Inocentes. En la nostra curta visita a Extremadura hem pogut comprovar que en els pobles extremenys hi ha molts palaus i cases residencials. I això ve de que durant la Reconquesta, que va durar 780 anys, els nobles anaven amb el rei a la guerra contra els musulmans i durant molts llargs períodes de temps i anys van romandre al mateix lloc, el que donava temps als nobles per construir-se un palau i així tindre el personal ocupat. Ara ens trobem davant del Palau dels Toledo Moctezuma, construït entre els segles XIV i XV. Lo de Moctezuma li ve perquè una de les filles del penúltim emperador azteca, Moctezuma II, i anomenada Tehuichpo, que després va ser batejada com Isabel de Moctezuma, va contraure matrimoni amb l'extremeny Juan Cano, que va ser un conquerit espanyol fill de Càceres a les ordres d'Hernán Cortés. No hi ha carrer que no et topis amb un palau o residència. Ara estem davant del Palau de la Generala, ubicat a la plaça dels Calderers. Crida l'atenció a la façana d'aquest palau, sobretot pel seu matacà semicircular al capdamunt, que ens indica que estem davant d'un palau defensiu. Ja són les 2 de la tarda i anirem a la plaça Major a dinar.
Ja hem dinat i hem descansat una estona. I ara reprenem la visita. La ciutat monumental de Càceres conserva un conjunt històric-artístic únic i que el 1986 va ser reconegut per la UNESCO com a Ciutat Patrimoni de la Humanitat. Carrers, places, palaus, esglésies i muralles, en un magnífic estat de conservació, són capaços de traslladar-te a un gloriós passat, en què les tres cultures, cristiana, musulmana i jueva, van deixar Càceres. Bé, ja estem una mica cansats i aquí al passeig de Cànovas posarem fi al dia d'avui i tornarem a l'apartament per dutxar-nos i anar a sopar, que demà tenim que continuar amb la visita. Avui hem matinat una mica i després d'esmorzar a l'apartament hem anat a la plaça Major per continuar la visita de Càceres. I ens hem trobat en què la plaça està completament ocupada per la productora de la sèrie La Casa del Drac i ens imaginem que tots els carrers de la part antiga estaran igual. Però bé, no cridem el mal temps. Doncs no ens hem equivocat i molts carrers tenen el rètol de prohibit el pas. Però estic veient que de moment no es posen molt seriosos en aquest tema. Així és que dissimularem i anirem fent la visita. Estem a la plaça de les Veletes i entrarem al palau del mateix nom, que és on està ubicat el Museu d'Arqueologia i Etnografia de Càceres. Sota el claustre renaixentista hi ha l'aljub hispano-musulmà més ben conservat d'Espanya. L'aljub, que segueix recollint la pluja que cau al pati que el cobreix, és un dels més grans de la seva època. Per això la seva espectacularitat, potenciada per la llum daurada que s'aboca des del zènit cap a les 5 naus compostes per arcs de ferradura. El que és dolent per un costat és bo per l'altre. Doncs com que deien ahir de que no deixarien entrar ningú al casc antic, avui no hi ha ni la meitat dels turistes que hi havia ahir. A tots els carrers hi ha extras esperant l'ordre per anar cadascun al lloc assignat per fer el seu paper. Els carrers i places estan plens d'artilugi d'època per la pel·lícula, que segons les necessitats de cada moment fan servir uns o altres. Abans d'anar a dinar, visitarem el Call Vell de Càceres. Hem entrat a l'antic call jueu i davant nostre tenim l'ermita de Sant Antoni, que ocupa el solar on va estar ubicada la sinagoga del Call Vell fins l'any 1470.
Ja hem dinat i hem descansat una bona estona a l'apartament que tenim a tocar de la muralla. I ara anem a visitar la cirereta de Càceres, que no té res a veure amb el vist fins ara en la nostra visita a Extremadura. La cirereta de què estic parlant no és altra que el Museu El Galbear, que acull una de les col·leccions d'art contemporani més importants d'Europa. És un edifici guardonat amb Premis Internacionals d'Arquitectura, que acull obres dels artistes contemporanis més famosos i que trobaràs a les seves sales amb accés totalment gratuït. Estem parlant de 4 plantes, uns 5.000 metres quadrats d'espai expositiu i obres de més de 100 artistes de 26 països diferents, un terç dels quals són espanyols, realitzades majoritàriament al segle XXI. Això sí, també trobarem peces de Picasso, Kandinsky o Goya. I per què Goya en un museu d'art contemporani? Perquè Goya seria el precursor de l'art contemporani segons la visió d'El Galbear. Si el visiteu, i com és el nostre cas no sou experts en art contemporani, us animem a fer la visita guiada, sobretot per les obres d'art conceptuals, doncs les explicacions són reveladores. Nosaltres vam fer primer la visita per lliure i després en guia, i la nostra visió de les obres va canviar totalment. Res com entendre el seu missatge i significat, imprescindible per obres que ens passen més desapercebudes. I amb l'obra The Standing Light de l'artista i activista xinès Ai Weiwei posarem fi a la nostra visita a Càceres.